mai aconseguiré trobar la recepta del vi llàgrima de cranc. Disculpi, soc na Margalida Laura. Jo som n'Alba, la seva germana bessona. Sempre he dit que no havies de mesclar el verdolces, Bartomeu, amb xoriguer, que això no podia ser res bo. Hola, com tu? Putes, quin sostó. Tenc caldo i moixó. Bartomeu, ja has tornat a veure? És que t'hauré d'enviar alcohòlics anònims. Ai, si són tan anònims, com putes saps la seva adreça. És? I què fa aquí la mare del màgic cloquell? Jo som n'Alba, la teva germana bessona. I ella és la teva neboda, na Clàudia. Està un poc malalteta, la fieta. Té nanisme? No, és a dir, ten el pegamento. Ah, tu no ets la meva germana bessona. Au, arròs, tu i aquesta muñequita de famosa. Uip! Què ha estat? Uau, bon Pol! I què feis per aquí? Jo he vengut per impedir-vos que engegueu aquestes pobres soldates. Ah, no. Aquestes dues no són qui diuen que són unes farsants. D'acord, molt convençut. Jo amb aquest en sa farsant gran. Vosaltres en sa farsant petita. Au, anem, nina, anem, reina. Però tu molt la, mon Pol. I pareixia beneit. Nina, deixa de beure, que veus més que un cop d'arena. I tu calla. Oh, i quines ganes tenc que me fitxin els gavilans. Així el manco podré tocar un pot de pèl. Quatre tinc, sis, sigui gros o petit. Podries callar una estona, que tenc una ressaca més forta que anar a Marcel en bon dia de cap d'any. I tu no eres una mica més baixeta? Mira què he trobat. El diari íntim d'una Clàudia. En diria un Pol. És el monstre que apareix en els meus somnis. Se diu Magòria. Magòria! Sí, i quan me toca me fa glòria. Mon pare! He trobat l'escursac! Ara podem inventar el millor vi de la història! I de no és per tant, sembles del macabro. S'ha acabat la darrera botella d'escursac del món! Ei, què li feis de la meva fieta? La teva fieta és més viciosa que Maradona. No, Clàudia, no te mereixen. I tu i jo no som bessones. M'he fet la prova de la genètica i som la germana de na Nina. Així que me n'aniré a fer feina a la TV3. Quin final més estrany per un col·laborat, no? Sí, espero que els de la tele li sàpiguen donar un gir final, com Déu mana. Ha estat tot un somni, des del primer capítol. Bartomeu, deixa de fer el gandul i vés a tirar fents. Margalideta, t'he dit mai que t'estim. I ara per què me dius això? Una de dues, o m'enganes amb una altra, o has vist tots els capítols de Llàgrima de Cranc. Ah! Vull el divorci! Putes de col·laborats!